Hola, com a finalització de la part de la cama que fèiem l'altre dia, afegirem un loop, un edge loop, que anirà des d'aquesta aresta d'aquí fins a aquesta d'aquí, d'acord? Per aquí, però no serà un loop tancat, és a dir, no farà el recorregut per darrere i per la planta del peu, encara que això impliqui deixar un n-gon aquí. Hi haurà altres ocasions en el modelatge d'aquesta figura que deixarem algun n-gon. Però bé, això no és un problema molt, molt gran, sempre i quan els tinguem controlats i en el moment que sigui oportú, doncs els puguem convertir a triangles o els puguem eliminar amb algun edge loop addicional, etc, etc. D'acord? Bé, sense més preàmbuls, afegim aquest edge loop que ho farem amb l'eina Multicat, Shift-Click, i fem clic. Més o menys el posarem pel centre de les arestes, d'acord? Intentant que el recorregut sigui harmònic, com sempre diem. I premem Enter, sortim de l'eina i, bé, també com dèiem ja en el vídeo anterior, ara que hem afegit un nou edge loop, el que hem de fer és retocar, acabar d'ajustar les posicions d'aquest edge loop, no? Perquè si tenim un edge loop nou, precisament és per poder-hi afegir més detall, doncs anem a controlar aquest detall, d'acord? Això ho posarem a Edge Slide. Bé, ara ja tenim la cama pràcticament plantejada del tot. Només ens queda un detallet que veurem precisament ara, però perquè sapiguem què anem a fer, bàsicament ara el que farem és fer tota la cama, el genoll i la cuixa fins a la part inferior del maluc i ajuntarem, per la part del pubis, ajuntarem les dues cames, crearem una mena de mirror per fer l'altra cama i les ajuntarem totes dues per tal que a partir d'aquí puguem seguir modelant el cos ja com un sol element, tant la part dreta com la part esquerra. Bé, tal com deia, ara el que farem primer de tot és acabar la cama, i per acabar la cama el que fem és crear un últim loop aquí, que és el punt on la cama es comença a un albassó, per dir-ho d'alguna manera es torna a tancar, i per tant emboquem tot el que és la forma del genoll que veurem després, d'acord? Per tant, bé, sense més preàmbuls, seleccionem aquesta cara i aquesta, i des de la vista de perfil i la frontal, principalment, doncs bé, extruïm això. I aquesta haurà de mirar lleugerament cap amunt, per tant, ja ho tenim bé així. I tal com deia, això comença a tancar la cama, per tant, potser serà un valent més petit,
tindrà aquesta forma així, i això d'aquí ho aprimem i ho desplacem cap endins, d'acord? I pel que fa a l'orientació ja estaria bé, potser un palet cap a sota i cap aquí, molt bé. I, com sempre, un cop fet això, una mica de reajustament de vèrtex. Potser no tant, us haureu fixat que a vegades, quan... moltes vegades els vèrtex que toquem quan acabem de fer una operació no són tant els vèrtex que acabem de generar, que serien aquests d'aquí, sinó els que tenim una mica més a sota. Per exemple, en aquest cas, aquests d'aquí. Com que no teníem aquesta geometria addicional generada encara, abans no he modificat gaire aquests vèrtexs perquè encara tenia poques pistes de si estaven bé o no. Ara que ja tinc aquests, doncs ja puc veure millor les curvatures que vull fer i totes aquestes coses. Bé, ara farem el genoll i aquí el que veiem són uns esquemes aproximats de com han d'anar posats els loops per tal que, bé, perquè tingui tot plegat la forma correcta. Insisteixo en això d'aproximats perquè tot plegat ja sabem que és un treball que progressivament anem refinant i per tant això encara no està refinat del tot i també aquí hi pot entrar una mica de gust, criteri personal, etc, etc, val? Aquest és el loop que hem fet abans, d'acord? El que tanca la cama, d'alguna manera, el previ al genoll, i en general aquest loop ha de tenir aquesta orientació, d'acord? Aquesta visió des de davant, atendir com cap amunt en el centre. Llavors, aquests tres són els loops que formen el genoll. Fixem-nos que estan orientats cap endins, d'acord? Perquè el genoll està com inclinat una mica cap endins. Per tant, està bé, també ho estan els loops, d'acord? I el primer fa aquesta corba així mirant convexa per l'interior i aquesta de dalt de tot, doncs, també, val? I la del mig és més o menys recta, d'acord? Això vist lateralment té aquest aspecte, aquest seria el loop que hem fet abans, el que està lleugerament inclinat cap amunt, i el loop que fa el tancament del genoll per la part inferior tindria aquesta orientació mirant una mica cap avall, i això, aquests altres dos, poden anar més o menys rectes, però donen aquesta forma de ventall, una mica, fixem-nos que per aquí està més obert que no per aquí, val? De manera que globalment el genoll té aquesta forma, val? És una mica més ample per davant que per darrere. Amb les cares que ja tinc seleccionades mateix, agafo això, giro, no, això no. Abans de continuar, potser hauria de netejar una mica, o sigui, aplanar aquests vèrtexs, que estan una mica desendreçats. A veure... així, millor, d'acord? I hem quedat que fa una lleugera curvatura en aquesta direcció. Bé.
bé. Extruïm aquesta d'aquí, cap aquí, un pèl més gran. Aquesta hem quedat que anava bastant en línia recta. Veig que no em permet escalar-ho. Així, millor. No em permetia escalar-ho perquè tenia marcat el Tweak and Marquee. Recordeu que si tenim el Tweak and Marquee, doncs aquesta eina, fins on jo sé, només ens serveix per la translació. Per les altres transformacions hem de seleccionar el Pick and Marquee i així ens apareixen els widgets de transformació. D'acord? I tornem a fer un altre esclat, que aquest va una mica en aquesta direcció i un pèl més petit, així, exacte. Vale. I també... Ara em posaré en mode d'arestes perquè aquí això ho hauria d'haver girat de bon principi i com que no ho he fet, doncs bueno, ho faig ara a posteriori, que potser no és el millor, però bueno. Això, abans he dit que anava en línia recta, però evidentment aquests recorreguts dels loops els hem d'intentar compatibilitzar una mica entre tots ells. Bé, ara que ja tenim fets els genolls, ens disposem a fer la cuixa i la cuixa està feta amb aquests tres loops que tenim senyalats en vermell aquí. D'acord? Els loops tenen aquesta inclinació que la punta de dalt, la punta aquesta, està una mica superior als altres vèrtexs d'aquí. Val? I aquesta té una orientació més cap endins que no pas aquesta, encara que això és una característica bastant subtil, d'acord? Que ja anirà, cada un ja anirà polint una mica en funció del criteri, del que vagi veient en el model que vagi fent. Per la vista frontal es veu així, fixem-nos que no arribem encara al pubis, vist des de davant, però per darrere, no per darrere, no, perdó, per des del costat, la cuixa per davant arriba aquí, però per la part de darrere veiem que arriba just fins a la base del glutis, com si diguéssim. És a dir, no construïm el glutis amb aquests loops, però sí que
a partir d'aquí, els altres loops que facin posteriorment ja formaran part del glutis. Per tant, ho hem de tenir en compte que aquest és l'últim loop, com si diguéssim, abans de formar, de donar, de fer tota la forma del cul, bàsicament. Val? Fixem-nos que també en l'orientació que tenen, val? Que aquest mira bastant cap amunt i progressivament, encara que sigui un canvi també força subtil, es van redreçant. És a dir, la diferència entre aquest punt i aquest punt aquí no és tan gran com entre aquest punt i aquest punt. Bé, doncs per fer la cuixa, segons l'esquema que acabem de veure, amb aquestes tres extrusions, comencem seleccionant aquesta cara d'aquí, aquestes dues cares d'aquí, perdó, i anem fent les extrusions. Bé, ara potser us heu fixat que he redistribuït una mica aquests vèrtexs d'aquí, val? Perquè facin millor aquesta forma, hem de també tenir cura del que potser hi hem comentat altres vegades dels arcs, d'acord? Aquests loops normalment no poden fer línies rectes en una figura orgànica, perquè en un element orgànic doncs, normalment no hi ha línies rectes i per tant aquests loops tampoc poden ser mai completament rectes. És a dir, pot ser que facin unes lleugeres curvatures que al final el producte final sigui una recta, però sempre, normalment, hi ha evidentment alguna excepció, però hem de tendir a donar formes arquejades, d'acord? Llavors, d'alguna manera, aquí el que busquem aconseguir és que aquí tinguem dues cares grans vistes frontalment i aquestes d'aquí, també insisteixo, vistes frontalment, siguin més testimonials. Ara pot ser un bon moment perquè activem l'Edge Slide, val? Per acabar d'ajustar això que estic dient. Val? És a dir, alguna part la podem fer sense Edge Slide i ho haurem de fer, i realment ho hem de fer sense Edge Slide en alguns moments, però també pot arribar un moment que ja sigui convenient utilitzar aquesta eina. I de manera molt, molt semblant, val, a la vista lateral, tindrem aquesta aresta d'aquí, que fixem-nos que passa més aviat per la part de davant i hem de mirar que tendeixi a passar pel centre de la cuixa. D'acord? Aproximadament, eh? Ja sabem que tot això és una mica difícil de dir amb precisió. I aquestes d'aquí doncs han de veure's més aviat poc, d'acord? Han de tendir a quedar ocultes. Llavors tot això, evidentment, ho contrastem des de les dues vistes. Ara potser desactivo Edge Slide, val? Precisament per no desfer els canvis que acabo de fer des de l'altra vista. Recordem fer més ample per la vora. A veure aquí. Molt bé.
I això vist des d'aquí està bé, però fixem-nos que des d'aquesta banda no, val? Veiem per aquí sí, però per aquí encara està massa endavant. Llavors, a veure si podem canviar la vista. Bé, ara començarem a fer el maluc i bé, aquí tenim un esquema de com han d'anar aquests tres loops addicionals que farem. Aquest és l'últim dels loops que hem fet per l'alacama i aquests d'aquí són els tres que necessitem pel maluc. Com veiem, n'hi ha un que arriba doncs, encara ja finalitzant la cama, com si diguéssim, però que ja d'alguna manera ens ajuda a donar tota aquesta forma del pubis ilangonal. D'acord? Després el següent loop va aplegar-se una mica amb aquest, d'aquí amb el primer, fixeu-vos en una certa direcció, una certa forma de ventall, per aquí està més obert que per aquí, i aquest d'alguna manera tendeix a redreçar-se. Tot això, com sempre diem, són canvis que potser o posicions que ara potser encara no s'acaben d'apreciar, però a mesura que anem refinant el model, tendiria una mica cap aquí. Veient el model de cantó, fixeu-vos que aquests loops que tenim aquí, veient en el side, són els mateixos que ens ajuden a formar el cul, d'acord? Els que farem per la part de dalt i que fan el maluc per la part exterior ens formen el cul o el glutis per la part de darrere. Val? Aquí hi ha un altre loop que no s'acaba de veure, però seria això, eh? I vist des de tots els cantons, doncs quedaria així. Aquí, evidentment, ara el cul no s'acaba de... no acaba de ser encara del tot prominent, segurament a posteriori caldrà exagerar-ho, però de moment aquesta és la forma. Seleccionem, per tant, la cara amb què anem a treballar, que és aquesta i aquesta, i això podem extruir, escalar una mica, desplaçar cap aquí, escalar una mica més. Recordem que aquests loops ja fan la forma del cul, d'acord?
Bé, encara caldria refinar una mica més aquesta forma perquè aquests loops que pugen de la cuixa, mal, aquest i aquest, caldria que tirin una mica més cap a aquest cantó perquè aquí ja comença una forma més plana, d'acord? I cal començar a suggerir aquesta forma. Això d'entrada ho podem començar fent amb l'Edge Slide, a veure si ens dona resultat. Aquest seria... Aquí potser encara hi hauria poc canvi, aquí hi ha d'haver més canvi, i finalment aquí aquest edge s'ha d'acostar molt a aquest extrem. I el mateix amb aquest. Recordem que com que això es subdividirà, de fet ja és interessant que ho sobredimensioni una mica. En general intento fer-ho sempre, però a vegades me n'oblido. I ara podria ser bon moment per passar a una vista de subdivisió i comprovar què està passant amb la geometria. Aquí se'm queda un palet curt. I per aquí també es queda un pèl curt. Això sempre és interessant mirar-ho també, bueno, en alternant, quan fem servir la vista de filferro, és interessant no oblidar-se d'alternar-la amb l'altra, perquè si no podem fer una mica un estropici, que es diria. Un estropici en català no és correcte, però ja ens entenem. I aquí, bé, tots aquests vèrtexs d'aquí, això potser serà millor que ho seleccioni manualment, a veure, o que com a mínim ho comprovi, sí, val, perfecte. Llavors, ara activo el Proportional Editing, momentàniament, per fer això. I ara que reajustar la geometria, caldria reajustar els canvis d'aquest reajustament, val? És a dir, el que diem sempre de que és una mica fer dues passes endavant i una enrere. I aquí una altra cosa que hem d'intentar és que aquesta aresta d'aquí, aquestes arestes d'aquí, aquest loop, perdó, aquest edge loop, pugi bastant vertical i bastant ajustat a aquest extrem. Val? Per això el que faré ara és comprometre una mica més això d'aquí i un pèl cap a fora. Un palet cap a fora, un palet cap a fora. I aquí, amb aquestes arestes d'aquí, començaríem a formar la panxa. Només insinuem la panxa, de fet, perquè, evidentment, per acabar-la de formar bé necessitarem molts més loops que no pas els que tenim ara.
Bé, ara que tenim les formes més o menys ajustades, insistim que això és un procés, d'acord? Que cal anar-lo fent bé, que haurem de seguir ajustant les formes a mesura també que anem afegint geometria i veiem com ha d'evolucionar tot. Doncs ara el que farem és fer tota la... és a dir, extruir la part d'aquí al pubis per tal que tinguem un element que es pugui unir amb la rèplica que crearem de la cama. És a dir, ara només tenim una cama, doncs crearem una instància d'aquesta cama, per tant serà un objecte que serà igual, que s'extruirà en direcció a x positiu, el que és cap aquí, i en aquest punt, a x igual a 0, en el punt on tenim l'eix, s'ajuntarà. Bé, no sé si s'acaba d'entendre, però si no s'acaba d'entendre, la qüestió és que haurem de eliminar unes quantes arestes per poder fer correctament aquesta operació. Aquesta aresta d'aquí l'eliminem, d'acord? I aquesta d'aquí també. I el vèrtex que ens queda aquí també l'eliminem, d'acord? De manera que aquí ens queda un n-gon amb 1, 2, 3, 4 i 5 vèrtexs. I això és exactament, aquesta cara és exactament la que extruirem. Ens posem en vista frontal per veure-ho millor. Perdó. I fem Ctrl-E, extruïm una mica i ara aprofitem per escalar aquesta cara. Per què ho escalem? Doncs perquè necessitem que això ens quedi del tot anivellat i ara ho posem a x igual a 0. Veieu aquest eix d'aquí? Doncs aquest eix d'aquí és y, no? Doncs en el punt on hi ha y, x val 0 i aquest és el punt on s'han d'ajuntar les dues geometries i per tant això, tot i que tenim un cert marge de tolerància per la inexactitud, hem d'intentar que ens quedi com més afinat millor. A partir d'ara, per tant, evitarem agafar, per exemple, aquest vèrtex i moure'l en aquesta direcció. És a dir, aquest vèrtex sempre s'ha de moure només amunt o avall, o, si no, alternativament, en el pla format per Z, Y, d'acord? Com s'està movent ara. Però no en X. Llavors, fet això, aquesta cara l'esborrem, aquesta també i aquesta també. I ja ens queda la geometria preparada per unir-se. Com ho unim? Doncs bé, això el que fem és un duplicate special, al reset settings, i posem instance, d'acord? I com a scale, paràmetre de scale, posem menys 1. Per què? Doncs perquè ara el que farem és una instància, per tant, un objecte, que serà una rèplica exacta d'aquesta, i si fem canvis aquí, es traslladaran o es reflectiran, es propagaran aquí, i viceversa, si fem canvis a la que crearem ara, també es propagaran aquí. D'acord? Simplement, és una còpia igual, simplement l'única diferència és que està a escalada menys 1, per tant serà oposada, serà simètrica. Val? Fem duplicate special i aquí tenim la geometria. Val? Ara que veiem la geometria bé, doncs podem agafar vèrtex com aquest i aquest, per exemple, i els traslladem una mica per començar a formar el ventre, perquè ara ja veiem clar que això estava massa centrat cap a dins. Vale. I aquí a la banda dels glutis, doncs aquest parell de vèrtex també els podem fer entrar una mica més cap a dins. I això seria la unió bàsica a partir de la qual continuarem progressant.